Doncs per mi la fe en Jesucrist és una presència en mi les 24 hores del dia, que és estar en diàleg amb algú que saps que t'estima, encara que no experimentis sensiblement en molts moments, sinó que experimentes al contrari, doncs tu saps per la fe que ell t'estima. I aleshores això és una força que et fa lliurar-te als altres per fer-los feliços, perquè la felicitat que et dona aquesta presència de Jesús, aquesta fe en Jesucrist, t'empeny a fer feliços els que tens al costat, que poden ser familiars, poden ser germans de la teva comunitat, poden ser desconeguts, poden ser gent que saps que t'odien o tenen alguna cosa contra tu. O sigui, et dona la força de no mirar qui estimes, no? I fins i tot fer-ho sense sabent que no t'ho agrairan mai, sinó que fins i tot ho poden malinterpretar i dir, mira, què busca aquest, no? O sigui, per mi això és la fe en Jesús, la fe en Jesucrist. Aquesta certesa de que passi el que passi, jo sé que ell m'estima i jo em sento empès a fer el mateix gratuïtament.